Hola a tots, tornem a ser aquí, a la dupla era habitual ja, que volem ser habituals. I Hola, avui ens hola, què disposem a... tal? Aquí està, Adrià Garriga, i jo, Adrià Vila. I ens disposem avui a repassar les lligues que hi ha hagut des de principi de temporada fins ara. I Si en poc se'n principi parla, fem això. vinc de gala avui, eh? No, no, avui em superes bastant, avui, la veritat. No, no, per sort ja serà el meu outfit quasi botonaire a partir d'ara. Jo Més... també tinc un traje, ja ho és. M'haig de Haurem ficar de en fer, l'aventura. haurem de fer trajes de clubs, en més de suaderes i tal. Anar tots amb traje a jugar. Traje de Bueno, gala. va, molt bé, doncs Som. sí. Avui fem un repasset de lligues, sobretot. Farem una altra com posada en marxa, posada al dia. L'episodi ho teniu com tots els tornejos fins a dia d'avui i segurament estàvem dient de potser farem fins i tot un tercer posada en marxa més de copes, una mica, algun torneig intern, els rànquings, i llavors ja sí que sí, més d'actualitat i fins i tot tenim ganes fins i tot que algun dia, jo que sé, que vingui algú més a dir quatre Una col·laboració. cosetes, intentar ficar algun contingut més visual, tot, però a poc. Ara, avui Sí, anem a sí. parlar de lligues una mica. Ja per a lligues i de competició. Som-hi, som-hi. A l'app, per sort, la Som-hi. gran app, Aquí està. tenim les lligues. Crec que les tenim totes aquí ficades, menys potser el Baix Llobregat. Sí, la Baix Llobregat, clar, crec que la de Baix Llobregat està ajuntada amb la de Barcelona, pot ser, o no? No. No, ara no, això. Van unir clubs, però lligues no, crec. Doncs No estan pas. Són dos clubs diferents, els dos aprovats sí, i tot. sí, vale. Doncs no, crec. La lliga aquesta no hi és, la de Baix Llobregat, però és l'única que falta, crec. O sigui que, bueno, repassarem una mica tots els que tenim aquí i hem escoltat els consells de l'últim dia, de que es veia una mica petit, sense els mòbils i tal. Sí, Llavors sí. De intentem fet, millorar-ho. el Baix Llobregat, abans de començar, dir que, bueno, crec que són un club que s'han creat així una mica intentant recuperar el que havia hagut abans, que també hi ha Sant Just. De fet, just ara dissabte tenim el rànquing de circuit català que organitza el Baix Llobregat, que és la segona edició. Aquí Adrià Vila, l'actual campió, i crec que estan intentant, els hi van cedir un local al poliesportiu Les Moreres i tenen ja una sala així climatitzada i tot i estan intentant ja començar a donar una regularitat amb la lliga i tot i Sí, tornar a recuperar aquest club rejuvenit i que torni a funcionar com havia estat tan sí. important en la creació de la primera federació i tal, era un dels grans, Sant Just i tota aquella zona Sí, també. és veritat. És veritat. I Doncs aquest res, torneig, aquest dissabte que ve, aquest torneig de la Llobregat, que també es deixaran veure antiga gent de Sant Just, no? sí, Bueno, el Jan, que ja també estava jugant a la Lliga de Barcelona, i tot, que ara veurem, però també altra gent, crec. sí. Així que, bueno, De fet, bueno, sempre també, no han parat mai de fer activitats, sobretot han sortit a les festes majors i han estat actius, tot i que no tinguessin un lloc on trobar-se i un lloc on jugar lligues i tal, sempre han estat presents en l'àmbit social i educatiu i escampant el futbol botons. I ara jo ho tinc aquí, no ho projectarem perquè és ràpid, però mencionar que sí que han començat la lliga, que són fins uns 10, hi ha alguns més provisionals que altres. De moment s'han jugat pocs partits, però van primers els dos amb imbatibilitat, 3-3, l'Espartacus i el Titans, els dos grans capos del Baix Llobregat, quina el sorpresa, Carles no? Garcia i l'Adrián Bravo, que, bueno, com cada any es jugaran els títols entre ells, si no hi ha sorpreses, perquè, bueno, hi ha altres cosetes allà, Sí. sobretot l'en Corral i cada dia hi haurà més nivell, com a tot arreu. Així que què ens posem? Quin vols començar d'aquí, de l'app? He ficat Lliga, he anat a baix de tot i m'ha sortit la de Reus. Si creus comencem amb la de Reus, Doncs som-hi. comencem. Reus, Sí. tenim... Què se'ns Aquí. obre? Ara no s'obria perquè estava massa a prop. Vale, aquí. És que si no, no es Increïble, veuria. Ja, a primera vista, els que estigueu veient
potser un palet més de fer zoom i tot, que si no se'ns queixen una mica més. Més Els, aquí? Vale, és que a mi se'm talla una mica, però crec que és només a mi. Vale, ja està. els que estigueu veient la pantalla ja hi ha molt, no?, a parlar. Mare meva, però què és això? Increïble. A la primera posició és increïble, això. Joan Canela, Ajax de Reus, que personalment mai he jugat amb ell, però he vist algun vídeo que va jugar amb tu a una Sí, final, que està en sí, en aquest sí. mateix canal, pot Increïble ser? aquella final. Sí, sí. Us recomanem a tots que la mireu, no perquè estigui jo, però perquè, bueno, a part és molt emocionant i demostra el gran nivell que tenen jugadors com el Joan Canela, jugadors de lliga, jugadors de club, que per X motius no fan tants tornejos i no viatgen, per no dir que quasi no en fan cap, així fora del seu club, de la seva àrea, però que són jugadors tops. Bueno, 18 de 18. No, 18 Crec de que 18 és una animalada, no? la primera volta, mira, ho diu aquí dalt, a Reus solen jugar, els agrada jugar, no?, amb mides grans, i fan la primera Uf, volta amb lliure 45 centímetres, que això vol dir tots de 4 i fins i tot algun més gran, no?, podries entrar. sí, algun més gran pot entrar, sense perill. De I llavors 42, 45... sí, Sí, sí. sí. I ara han començat la segona volta, perquè la primera eren 14 partits. L'Àjax, òbviament, Joan es va polir els 14. Tothom va passar per caixa a fitxar la derrota contra ell, veig. Sí. I la segona volta ara estan amb el 3,5 començant la tornada, però de moment ja porta 4-4. I què més trobem per aquí? No, sí. Bueno, i màxim golejador, mínim golejat quasi, però veig el Rocatenc que té 19 en contra i el Quatons que té 21, però clar, tenen bastants partits menys, o sigui que en teoria també és el mínim golejat, o sigui, incontestable, número 1, Ajax. Molt bé. Que va ser el campió de l'última lliga, em sembla també. Sí, fem un repàs per darrere. Tenim jugadors que ja fa temps que despunten, com sobretot el Reus Deportiu, l'Arnau, que ha tingut presències... A vegades li costa, sembla, però de cop i volta ha tingut presències molt bones en tornejos. Ell sí que és un dels que ve sempre que pot. I jo recordo fins i tot un campionat de Catalunya contra mi va fer unes semifinals, crec que un parell o 3 de semifinals, vull dir que Sí. realment el segueixen noeant, sorprenent, tot i que No hi veig ha. que té alguns partits més. Sí, I el llavors Torelló, que ja també... ens venen dos clàssics, Torelló i Sí. Quatons. O fins i tot tres Uh, clàssics, eh? sí, El, ja és patum. el Quatons crec que és... va guanyar... Crec, bueno, això estic segur que va guanyar un torneig de rànquing de Barcelona de fa anys. I no sé si és l'únic que ha guanyat de Reus un torneig així de més obert, a part de l'Open de Reus i això que han anat fent. També hi havia el Pingu, crec que es deia Sí, Pingu, que és aquell sí. que va guanyar molt jove, i, però molt bé. I Per el sota hi ha el Torelló, Barça, Reus. potser en l'actualitat, el Torelló, l'actual president, Sí, l'Eric, és els que ha estat més a prop. Ha fet mm, alguna final els últims 2 anys i ha sí. estat també a fases avançades. I llavors ja tenim aquí el Barça, el mític guanyador de Mític. lligues de Reus, Sí. que ja, si ens veu algú de Reus, sisplau, doneu-nos més informació, poseu-nos dades de totes les lligues que deu tenir el Barça. Crec que ara ja se li ha acabat, jo crec. Però bueno, mai se sap. Mai se sap perquè los viejos rockeros nunca mueren, no? Sí, Allò que vam dir l'altre dia també. I bueno, al posició 7 hi ha un jugador que a mi m'agrada molt, la veritat, el Borussia. Sempre que jugo amb ell m'agrada molt com, no sé, com juga ell i com... No sé, crec que per nivell està... Fins i tot hauria d'estar més alt i tot, crec. Però bé, això ja... sí, no, són d'aquells que clarament estan en progressió, que Sí. clarament milloren i aquests anys, des del primer contacte que hem tingut amb ell fins ara els tornejos que sol venir estan en clara progressió. I, de fet, a la Copa, no sé si valorarem, diria, si no m'equivoco, que va fer final a la Copa de Reus. Vull dir Ah, que... sí, clar. Vale, Doncs bé, doncs res, i a baix, com sempre, per sort tenim també gent nova, gent més jove, que és molt important que hi siguin i els anirem que hagin pujant, el fill de l'Eric, que sí. està present a la majoria de tornejos,
Göteborg, Certira, Forja, Prades, Bayern, València... Sí. Alguns els desconeixem més perquè no estan tan presents als tornejos, però bueno, Però des també d'aquí està bé ja... això. Sí, perquè a poc ara més ja els Sí. tindrem més presents Sí. i els anirem mencionant més i bueno, des d'aquí els animem a tots també que vinguin, nosaltres anar-hi quan toqui i anar-nos comunicant més. Sí. I finalment també trobem a faltar el Pradell, que no pot jugar a la Lliga aquest any, però el Narcís Gran també puja molt el pèrdua nivell de Reus. a la Lliga de Reus. Que Molt esperem bé. que torni aviat a estar actiu pels terrenys de joc perquè un gran jugador. Sí. Vale, doncs aquí hi ha les jornades, llavors passem a la següent lliga. Molt bé, anem cap al VAP mateix, que està aquí. El VAP que aquesta lliga ja ha estat finalitzada, és la Lliga Obertura. El VAP fem obertura i cloenda cada any. Aquí no sé si podreu veure tots. Sí, va Aquí ens ser fem un zoom. De fet, crec que heu set pioners en moltes coses al VAP, de sempre de provar fórmules, provar tipus de formats, de fins i tot normes, i fa ja bastant temps que feu obertura i clausura. Això suposa més quantitat de partits i també està més en forma, més... I bueno, és una bona fórmula que després veurem que a Osona, just aquesta temporada, hem començat a fer-la també. Però bueno, Sí, perquè en general creiem que com més juguem, més nivell agafem i això, més podem provar algunes coses antigament havíem provat algunes normes, antigament tampoc tant, però últimament havíem provat algunes normes com el del rebot al terra, i això, que al jugar tant i provar-ho, doncs mira, ens sembla bé i tots crec que el nivell tan alt com mitjà alt del VAP i fins i tot de segona també és molt alt. Llavors, per això creiem que jugar dues lligues fa augmentar bastant el nivell de tothom, perquè tampoc no tots podem venir a jugar a tornejos i el tenir dues lligues, Obertura i Cloenda ens fa tenir això, més partits, més toc, no perdre el toc mai. Totalment. Doncs si vols et deixo una mica més a tu, a Palau. A part Sí, de... Jo t'anomenaré com a gran campió, líder de lligues de Palau Tordera. Si estic dient bé la dada, són 6 títols de lliga de les últimes 8 lligues, que serien els últims 4 anys físics, perquè recordem que hi ha sí, més o menys. obertura i clausura, més o menys, però serien això, no? 6 títols en els últims 8 lligues. Un gran dominador de les lligues de Palau i no és per menysprear a cap club, però s'està convertint en una lliga de bastant nivell, de molt nivell, podem dir, de gent que està en els tops. No ho sé, increïble, no? Sí, no. Com ho creus? Perquè és curiós, no? Després, algun dia, l'altre dia parlàvem amb Manel Altocornal, després del primer episodi, que també és un gran dominador de lligues. També, òbviament, ha guanyat tornejos, faltaria més com tu, però ara que estàs aquí a primera mà, com és aquestes diferències a vegades que pots no estar fent tornejos, o al revés, no estar fent lligues i guanyes llavors un torneig, o tornejos no acabes del una temporada i però hi ha jugadors que a lliga sempre compleixen, no? Sí, no, jo el meu inici de guanyar títols i tal va ser en tornejos. Vaig començar a guanyar tornejos abans que lligues, i les lligues ja com és així més irregular i tal. I jo me'n recordo que a l'època de dominació del Batman, que va ser com previ a jo començar a guanyar les lligues, per sort, doncs me'n recordo que ja guanyava algun torneig i tal, i el Chondos, l'Esteve Pérez, em va dir un dia en una esmorzada allà en un torneig, em va dir: què, quan treus el Batman de la lliga no sé què? I la següent lliga ja jo vaig començar a fer aquesta bona ratxa que de moment estem encara mantenint, i principalment el que a mi m'ha canviat és jugar cada partit de lliga, cada partit, com si fos una final d'un torneig. Donar-li la mateixa importància, tots. Són molt fotudes les lligues, perquè és tot, en aquest cas és mig any, però en general és tot un any, tota una temporada, i és allò que a vegades tens un partit dolent que el perds i fot molt perquè dius, hòstia, me'n recordaré d'aquests 3 punts, potser al final, però alhora dius, hòstia, queden 30 partits més, no? Sí. És un balanç complicat de gestionar i la clau, sobretot, jo crec que això, deixar escapar sempre el mínim de punts, tenir una regularitat impecable.
això és cap al mínim, ser més regular i de cop, ja, això que dius tu, de cop perds dos partits i dius, ui, ja està, però queden molts. I això, per exemple, la segona posició, el Jero, el Real Madrid, va començar la Lliga una mica així, va venir de vacances, va jugar un parell de partits, no estava encara del tot centrat i ell mateix ho diu que va començar malament i ja com es va desenganxar. Però aquest desenganxament mental va fer que jugués més tranquil i va anar sumant i al final, ja veus, ha quedat a 4 punts meu i segon. I en algun moment, fins la penúltima jornada, encara estava amb certes opcions Sí, sí. d'arribar a guanyar-la. O sigui que mai se sap. I sí que els partits importants són els teus rivals directes, però les lligues sempre es guanyen o es perden a camps que no diries mai. Sí, sí, Um, sí, sí. vull remarcar que en aquesta classificació, per qui no ho hagi... hi ha dues divisions en aquesta classificació. O sigui, hi ha 10 de primera i 10 de segona. La gent que està a davant amb el coixinet, el hashtag, són la gent de segona. Perquè com que fem una lliga que de cada 2 jornades hi ha una interdivisió, és a dir, un de primera contra un de segona, doncs per l'aplicació és una moguda bastant gran pel pobre Edu fer Però hi ha aquesta un lliga. problema aquí, hi ha un problema, que alguns Sí, ja han sí, canviat, alguns han canviat de divisió més i ja no el sí, tenen. Que això sí, ara sí, ho explicarem. el canvi és que el Boca, el que està en la posició 4, és de segona divisió. I és el que ha guanyat la Correcte. segona divisió clarament, que ara ho direm. Per això ara I no té també... hashtag, perquè va ascendir a primera i ara just ha Sí, començat la clausura i ja està a primera i s'ha alliberat del hashtag, no? sí, se l'està batent de sobre, això està... Has d'anar a I treure't el hashtag a Palau. el que també ho ha fet és el Dinamo, que està a la posició 8, que també va quedar segon de segona, i ara ha pujat. I al revés, el Baix Montseny i el PSG, 14 i 15, no el tenien, eren de primera divisió, de l'obertura. Però bueno, per seguir repassant, doncs això, segona i tercera posició pel Madrid i pel Batman, que crec que nosaltres tres portem els últims podis de les lligues, sempre que no hi siguis tu, clar, perquè tu sí, també vas jugar a la lliga passada, Sí, alguna vaig te la vas emportar. estar no, portar uns anys, ara estan. No, sí, sí, que vas jugar a la No lliga vull dir, i sí, sí, sí. la temporada passada i portaves ja un temps. Que, bueno, clar, tu també estaves en el top 3 sempre, òbviament. I per la quarta posició de S'acaba, primera, sí, sí, acaba primer la primera i eh, després, potser. sí, hi havia Llove, Citroën i Vitamènia, que els tres estaven bastant justos, vull dir, justos, entre... No estaven ni lluitant pel podi quasi i ni tampoc per promoció. Estaven així en la mitja taula de primera, diguem. Però bueno, clar, dir mitja taula, Llove, Citroën, Vitamènia Sí, sí, sí. és tres noms que podrien estar lluitant per tot, també. Bueno, Però tenim bueno, dos casos més de grans jugadors que no es veuen tant a torneig, com són el Vitamènia i el Citroën, no? sí, Citroën inexistent completament a causes laborals a tornejos i el Vitamènia pràcticament igual. Sí que a vegades fa alguna aparició, algun torneig de Palau o algun important sí, d'aquests que s'ho acaba muntant, però costa molt de veure'ls. En canvi, lligues, els dos juguen doble lliga, perquè el Citroën juga a Osona i a Palau-Tordera i el Vitamènia juga a Barcelona, a Bigai i aquí a Palau, i tenen un gran nivell. Vull dir, si després mirem algun altre moment, els rànquings d'Elo i tot, sí, veurem que els dos estan, estan no molt ho amunt. sé, però top 15 jo crec, por ahí. Sí, sí, sí. I, bueno, el Vitamènia està clar perquè també ja ha guanyat tornejos, ha guanyat, crec que, 2 prestigis i tal. Però, bueno, el Citroën, si jugués més, i estic segur que estaria Sí, sí, competint, però gran nivell, gran nivell. totalment. Però, bueno, cap a la part més baixa de primera, trobàvem el duel entre l'Espanyol i Culers Club, que cada any està passant Aquests el també mateix estan allà sempre, per, per la promoció, perquè aquí no es veu, però un dels dos va caure a la promoció. És a dir, Jo animo els de Palau que canvieu una mica la dinàmica, que està molt bé i costa molt, però és com que ja pots reflexar, no exactament les posicions de cadascú, però sí els grupets una mica, no? Que òbviament costa canviar de posició i tothom vol fer-ho segur, però aviam si hi ha sorpreses. sí, va ser sorpresa ara amb aquest canvi d'aquests que han pujat i baixat, que ara
no sé ben bé el nivell si ha pujat o baixat, però bueno, està similar segur, perquè sempre bastant semblant. sempre estan semblant. I en aquest cas, bueno, el Cules va caure a la promoció, que ara comentarem ràpid la promoció també com va anar, i a l'última plaça va haver-hi un duel entre el Baix Montseny i PSG, que van acabar empatats a punts, però pel gol average i el partit entre ells dos, el Baix Montseny ho acaben portant perquè va guanyar els dos partits, anada i tornada. I bueno, el PSG, molt bon nivell que té el PSG, o sigui, per mi clar, ara són 20. Si fossin potser 25, 27, 30, hi haurien 13 que estarien fixes a primera divisió, sempre. Però clar, som els que som i està molt car mantenir la primera divisió. I a segona divisió, doncs, l'Eric Garcia Boca Juniors es van portar a la Lliga que va estar, jo crec que és que des de les primeres jornades estava ja líder i no ho han de ser d'escapar. Em sembla que màxim golejador de segona divisió també i no sé, ha jugat molt, molt sòlid aquesta lliga, Bordura, i merescudament ha passat a primera. Això s'ajunta en que està a semifinals de la Copa Obertura també, eliminant el Batman. Està en un gran nivell de joc, l'Eric, la veritat. Sí, no, sí, ja es veu, tot i barrejar, ha quedat aquí dalt de tot. Sí que és Sí, veritat sí. que crec que ha fet el doble partit en els de la seva divisió, però tot i així, bueno, s'ha espuntat clarament de la resta i junt amb el Dinamo i el Catalunya Sí, van ser els dominadors, per dir-ho així, de la segona divisió. sí. Dinamo i Catalunya, que això, van quedar els principals dominadors, però no van arribar amb el Boca, llavors es va quedar a la promoció. I per sota d'ells, trobem el Carreuenc, que potser és més desconegut per la gent dels tornejos i altres associacions, perquè no ha pogut jugar, crec que ha pogut jugar un aplec del Remei o un Sant Borget i ja està. Però jo he vist que està pujant així. Està pujant així i sempre està a la promoció, ara, cada lliga està a la promoció, i és que la toca molt bé, la veritat, la toca molt bé. Igual que el Garrigues. El Garrigues va estar a punt d'eliminar el Dinamo a la promoció aquesta, que ara Sí. direm, i és que ja et dic, et despistes i a mi també em va guanyar la lliga passada, el Garrigues, amb 2 xuts que em vaig quedar tonto i ja està, i No, 2-1, és que el ja que ha està, de ser, molt bé. i 10, sí. I ja està bé això, home. Que el Garrigues era el que tancava les places de promoció de segona divisió. I llavors a les places finals trobem el Wembley, Racing, Pausinho, Vallgorguina i Inter. Inter Wembley, Vallès, sí, increïble incorporació, no? La Clara, la Clara. que molt bé. Noia, el VAP, aquí veieu que es posa tot 0-0-28 perquè normalment aquí a la UFEU alguns jocs es fa, les primeres, quan algú entra a jugar per primera vegada, se li aplica normalment un resultat d'1-0 en contra per no afavorir les matxacades de gent amb molt nivell i sobretot promocionar a l'ensenyar aquest joc, que s'ho passin bé, que aprenguin, que s'enganxin del futbol botons i llavors ja tindran temps, no?, de competir. Sí, i que puguin jugar amb tothom, també. Que han pogut jugar amb tots de la Lliga. I el nivell a la grada està pujant també, eh? Això ja veurem quants punts treu aquesta cluenda, perquè... Sens dubte, ja Sí, la sí. vam anomenar Sí, és en el veritat, torneig de Sant Borget. és veritat. I Sí. bueno, també un bastant novell que tenim aquí és en Pausinho, que també eh, és un forner de Palau, s'ha de dir. I doncs els seus temps lliures juga aquí a Botons també. I bueno, és la primera lliga que puntua, perquè la passada va ser també la seva primera, i bueno, 13 punts, bastant bé, bastant bé. Igual que el Racing, també bastant novell, i el Vallgorguina, igual. Nostra, Genial. Doncs si vols nostra comentar cantera. les promocions i Sí, la acabem amb promoció va el... ser... Hi ha una fase prèvia de promoció que són del segon al cinquè de segona divisió, que en aquest cas era Dinamo contra Garrigues i Catalunya contra Carreuenc. És una eliminatòria casa fora. I el primer partit, bueno, no recordo ben bé com va anar, però el Dinamo i el Garrigues va ser un partit... Jo estava allà veient els dos, no recordo el resultat exacte, però bueno, el Dinamo s'avançava i el Garrigues darrere, i no deixava que el marxés, era com estava allà enganxat, i finalment, amb una jugada desafortunada del primer partit i tal, el Dinamo va poder anar al segon a casa seva amb una mica més d'avantatge. I això li va ajudar a poder mantenir el coixí i passar a la fase final de la promoció, que era
contra els de primera divisió. I a l'altra eliminatòria era Catalunya-Carreuenc, que va ser, que sí que va ser espectacular. El Carreuenc va fer un 4-1 al primer partit en el Catalunya. I de fet, l'1 va ser un gol que es va fer en propi el Carreuenc. O sigui, ho va fer tot ell. Increïble, és el que dius al Carreuenc. Per mi, Sí, sí. jo que ara aquesta temporada ja no estava jugant a Palau i no veig tant a l'Arnau, doncs, bueno, al final penses en el Catalunya, que ha estat sempre a un gran nivell i veus, sent realistes, jo no pensava que estés tan disputat. Pensava que el Catalunya podria endur-se-ho amb més facilitat i no, estava totalment equivocat, ja vaig flipar veient el marcador. Ara bé, veient 4-1 a l'anada, a la tornada del Catalunya es va posar les piles, no sé què es va ficar, però va començar a remuntar, a jugar, no sé, molt bé, espectacular, i va anar fent un gol, 2, 3, i amb el 3 va enviar el partit a la pròrroga, el gol d'or, més aviat, i va acabar aprofitant l'avantatge que jugava a casa, el partit de tornada, i amb els grans va poder fer un gol enviant-lo a la segona eliminatòria, que li va tocar contra el Culés. Era el Culés Club contra el Catalunya i Dinamo contra... on està aquí? Baix Montseny. Baix Montseny, correcte. I era el mateix, això. Eliminatòries casa fora, amb els de primera que jugaven, podien triar, però els van triar jugar a casa al segon partit. I bé, en aquest cas... Els tinc aquí davant, si vols. Mira, l'anada va ser Baix Montseny 1, Dinamo 1. Sí. I la tornada, Dinamo 2, Baix Montseny 1. Vull dir... Per un pèl. Podria haver caigut davant dels dos, si més no pel resultat, no sé pel joc, però pel resultat... En canvi, a l'altre va anar molt diferent. Va ser a nivell golejador un domini del Culés, no? Allà a l'anada feia un 5-0 i a la tornada un 8-3. Vull dir, no sé què es va veure aquest jove, el Sergi, però... Sí, no, llàstima que no vaig poder anar-hi, però el Sergi em va dir que es va sentir completament... Diu que estava jugant bastant tranquil i bastant còmode des del principi i, clar, a l'avançar-te bastant 2-3 al primer partit ja et sents més còmode. En canvi, al Catalunya no li sortia res, el pobre Oriol estava, que no se sentia gens còmode. Com el primer partit que hem comentat abans amb el Carreuenc, però tota l'eliminatòria. I això va fer que el Culés anés creixent i l'Oriol al revés. Per tant, Culés manté la primera divisió, quan fa ja molts anys que no baixa, 2 o 3, no sé, i l'últim cop que va baixar va guanyar la segona divisió, o sigui, està ben establert a primera. Dinamo torna a primera i el Boca igual, torna després de una lliga, un parell de lligues. Dos jugadors que estàvem mencionant també en clar, que estan venint a molts tornejos i estan en un ascens en picat cap amunt. Llavors, al final, la constància i el bon joc... Bueno, és veritat. Tot retorna, no? I aquí s'ha vist perfectament. Sí. Ascensos ben merescuts. Doncs som-hi. Hem acabat amb una lliga que es tanca, el VAP, i ara comença la clausura, que tot just els 10 primers. I anem cap a Horta, els mítics d'Horta, que ara, si vols fer més zoom, que aquest no hi ha tant, però... Aquí hi ha més. A tots us sonarà, no? A Horta aquestes 2 setmanes, el gran derbi que van fer els germans era el Sumbat amb el... No sé com es pronuncia, que ens ho diguin. Pirpen? No sé, Pirpen, clar. És que hi ha moltes majúscules aquí entremig que no sé com dir-ho. Però... Molt grans els d'Horta, que crec, no sé, per primera vegada a la història, si més no, que jo sàpiga, van portar el futbol botons a una mena de show especial anivellant-ho a un gran esdeveniment. Quasi a la Super Bowl hi havia música ambient de xaranga, es van portar gra d'animació, està allò a petar, i només per veure el gran derbi. Un partit normal de Lliga d'Horta. Sí. Increïble, molt xulo. Busqueu-los també a xarxes socials del Foment Hortenc. Futbol Botons Foment Hortenc crec que són, i podreu veure els vídeos que van penjar del dia aquell. És espectacular, és de lo millor. I amb declaracions prèvies als dies anteriors.
no sé, amb afició, amb gent allà aprenent alguna cosa amb els gots, Sí. i no... Era, Ara, si era molt fóssim guai. rics, faríem així i apareixeria aquí el Ja vídeo, però apareixeria. no crec que passi. Ho podem fer? A veure. No, però molt bé. Res, que tenim ja d'entrada el Preci, el dominador d'Horta, els últims anys, Sí, l'Hortera, l'Edu Ferreter, que, bueno, és veritat que podríem dir que té un nivell superior, ja que ha estat jugant fa més anys i està també competint a Bigai al Catalunya, a la Lliga. Llavors, això jo crec que es nota aquesta constància i jugar a una lliga relativament potent i fa que Horta ho tingui més per mà i de moment no se li estigui escapant cap lliga. Ja cap veiem que lliga. de moment està invicta, 15 partits, vol dir que la primera fase, diríem, la primera volta ja la té completa i sense cap derrota. No, no, sí. Crec que des de quan va tornar a la Lliga en el Foment Hortenc, ell ha estat el... Clar, també és el principal que ha anat promovent el futbol Sí, botons sí. aquí, però, bueno, també es reflexa en el joc, clar. I el segon, Està... el que el segueix, digues, digues. No, que és això, està en total ascens al club d'Horta perquè és això, no? Es va recuperar aquesta activitat relativament fa poc i fa uns anys, llavors ara podem veure aquesta gran emoció, hi ha molta gent i la Lliga és de 12, però crec que tenen una de gent que està anant i s'està donant Sí, a conèixer molt, llavors segur que d'aquí un parell d'anys estaré tot molt més disputat, molts jugadors de gran nivell, puja jovent, puja sí, sí, famílies, hi sí, ha un sí. ambient molt guai. I això, a Era segona molt guai, sí, sí. posició ja trobem el Xoros, que és un altre dels indubtables que coneixem d'Horta. Sí, és el segon que... Si hem dit que l'Horter és el que juga més, això, altres lligues, el torneig i tal, el Xoros potser és el que també, ara mateix, perquè l'Horter no pot anar a tants tornejos, és potser el que va més tornejos i, bueno, i aquí es veu. Correcte. Jugues Al més, final, millores més. eh, volem també des d'aquí incitar la participació a tots els esdeveniments i tornejos, però no és només que vulguem que hi hagi gent als jocs, vull dir, es reflexa clarament. Si vols millorar a futbol botons, com en qualsevol cosa, és hores, òbviament passant-ho bé i tal, però bueno, és hores i partits i la constància aquesta, al final no és el mateix només jugar una lliga menys exigent i que potser vas un cop cada 2 setmanes, fas algun partit, no vas a tornejos, costa molt mantenir un nivell alt. Hi ha casos Sí. com Citru, que juguen un parell de lligues, com dèiem el Joan Canela, però bueno, també es juguen molt. Sí. Juguen amistosos, juguen diverses lligues, a Joan Canela a Reus tenen molts tornejos interns, llavors no hi ha ningú que estigui amb una mica de nivell i no jugui gaire. No, Això està no, clar. la veritat és que no. I bueno, a la tercera posició tenim el guanyador del derbi d'aquesta setmana, el Sombat de Vilatorrada, gran nom i gran... No sé, jo he tingut el plaer de jugar amb ell 3 cops, potser, i tal, i bé, bon Podríem nivell. dir són molt ben parits també Sí, sí, i sí. cada cop molt bon nivell. Jo vaig veure el resum i també em vaig sorprendre del nivell que estan Sí, agafant i bons gols. sí, sí. I bueno, l'Arti també, en la quarta, que és bastant actiu en xarxes socials, en promoure els botons i tot, i també
no tenia jo constància que estigués en tan bon nivell i no, bona quarta posició per l'Arte, de veritat, Sí, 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 total. que va I jugar al BAP als seus inicis. correcte. I aquí també veig gent menys, almenys per mi, menys coneguda, que es fa veure menys, però, bueno, com a únic el cas de Reus, no, també? Que ja va bé això, Sí, tenim el 30G, descobrim gent. que no sé si conec, sé que hi ha una jove promesa, però no sé si està competint a Lliga i podria ser el 30G, perquè els altres no em sonen que siguin... No sé si juga a la Lliga. Ho preguntarem, ens informarem i us ho Preguntarem, direm millor. preguntarem. I llavors venen dos més de la família Clapés, que Sí. Sumbat és Clapés, el Pirpen germà Clapés, Inter Mariner, si no vaig errat, també és el pare És el pare, Clapés. Ton Clopés, sí. I hi ha un quart, el Fimosis, que, Timós, sí. que està a Horta, després estava vivint a la Garriga i va estar amb nosaltres la temporada passada, de fet, o fa dues, no ho sé, però va estar Sí, a Osona jugant sí, una sí. temporada, l'únic que li Vale. costava més de seguir perquè, bueno, al ser de Garriga li quedava lluny i ara ja no, però també gran família botonaire de Clapés i sobretot això, no? No només de botons, sinó que ho porten amb aquesta emoció Sí, sí. i des d'aquí animem que també es pugui viure amb aquest esperit més sovint, trobar més espais de celebració, d'aplaudiments, de fer una mica de show, que també és xulo, no només competir Sí, i fer partits, sinó que hi hagi una mica de show, que és, bueno, és quan realment te'n recordes i tu passes bé també, i el que dona sí. el caliu de seguir. I que la majoria de finals són així, la majoria, bastant silencioses, fer poc soroll, fer aplaudir els gols i ja està, però també estaria bé fer una final així, no? Que, mira, que qui ve de gust que guanyi, doncs ho celebris i gol, i no sé, està bé. O sigui, és un bon ambient pioner el que hi ha aquí a Horta, jo crec. Per, bueno, Totalment. Vale, doncs seguim. Bueno, hi ha alguns noms més. A mesura que anem comentant i us tinguem més per mà i més vistos, doncs cada cop us anirem mencionant més, sí. però ens perdonareu que alguns encara tampoc podem dir molt. Bueno, Sí, sí, clar, estem una mica... Perquè el 8, el Flamengo, sí, no vull tornar a és liar com l'altre el... episodi, que No, em vaig no, equivocar. aquest vas ben Vale, encaminat. vale, sí, sí. És Sí, el molt. Cesc Valls, que ja havia Cesc jugat Valls. també bueno, a la CFB molt temps. I ara està per Horta. Sí, sí. I bé, a la part baixa, el que tinc més constància de qui és en Lobostín, jo, que ha jugat també, va jugar, em sembla que a la Lliga del Catalunya, al Club de Catalunya, i també tenim en Tottenham, en Xerrua, Lobostín, això, i el Bereco, el Futbol Club, a les últimes posicions, que, bueno, imagino, això, des de... Sí. des Noves del incorporacions perquè sí, no el teníem pas vist. clar, Vale, doncs seguim. Molt bé. Tenim seguim. gran Hortencs, que seguiu a tope, sisplau. Mira, seguim amb les dues lligues del Club de Catalunya. I comencem per la segona divisió. Aquí sí A que... Catalunya, Sí que... la Premier són la gran divisió, gran lliga botonaire històrica a nivell d'edicions, de grans guanyadors i de que se sap que és la més complicada. Sí que per nivell, ara n'hi ha grans com el VAP, que per nivell són igual o més complicades, però a nivell històric tothom diu que hi ha una mica, no, aquesta pressió afegida, molta serietat i realment costa molt campionar-la. Sí, sí. Comencem a segona, si vols, veiem noms ja importants, no? Tela. Home, mira, per començar, la primera tenim un retornat d'aquest any. El, Dos, no? dos, clar, hòstia, sí, sí, sí. Sí, sí. Clar, clar, clar. Però és clar, a l'Alcatraz feia més temps que no el veia jo. Però sí, sí, els dos acaben de tornar aquest any i, bueno, tenen ganes de trepitjar primera, sembla, no? I no hi ha dubte, vull dir, és que si segueixen així, si volen seguir l'any que ve, que jo crec que si han començat és per anar a Sí, primera, no?, i seguir. Són dos jugadors clars de primera, estan a un gran nivell i, bueno, se'ls hauria de complicar bastant. Òbviament la lliga és molt llarga, però són dos clars a l'ascens. sí, sí. Bueno, l'Alcatraz ja també el veig molt fort, però, bueno, l'Almíbar té 6 partits menys, 6 gols en contra només. O sigui, Què dir, no? No, és que sí, no, sí. no...
Juguen a una altra lliga i per això, bueno, s'ha de fer la feina, que no és gens fàcil, però si la fan, tothom se'ls espera a primera, a la propera temporada. No, però és que si anem baixant anem veient noms que Que què fan aquí, no? són... I Sí, bueno, sí. però és que llavors anirem a primera i s'entén, s'entén. I ho entendrem clarament. El Penyarol, el president, no president del club, Sí, sí, que, bueno, recent escollit, no? sí, a part de ser president, crec que també vol, vol més, té més ambicions esportives, no? Perquè està aquí en una bona posició per sobre de grans com el Dream Team, Sant Sí, Pauli, Buffon. aquí tenim, jo crec, uns quants jugadors de diferents edats, per dir-ho així, però que tots t'asseguren, no? Aquest joc bo mínim de dir quasi poden competir a tothom. No tenen, no són encara top, per dir-ho així, però et poden competir a tothom i sempre t'asseguren uns mínims de bastanta qualitat. Jo crec que des del Penyarol fins, bueno, és que fins potser quasi l'Urals, llavors els altres ja Sí, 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 sí. estan més o uns inicis o hi ha grans veterans que... Sí, els catalans que segueixen jugant a la Lliga per sort i que poden fer-ho a bon nivell i molt regular. Sant Paulí potser jo esperava un palet més, no? Són jugadors Mm. que, que per mi han d'estar esgarrapant el cul de l'Almívar i l'Alcatraz. Sí, sí, A sí. l'Hortera també veiem que li pot costar una Aquí, mica més. aquí li costa més, sí. I llavors tenim el Bus Falclan, que és el retornat Jan, bueno, el de Sant Just, que Sí, també està no recordo el cognom. intentant reprendre tot lo de Sant Just, bueno, que es diu Jan, Jan, també i, sí. i està, bueno, en gran nivell. Aquest sí que està creixent Sí, a sí. passos de gegant i de moment passaria per sobre jugadors com el Sant Pauli i l'Hortera, tot i que veig que algun partit menys, vull dir que estan tots Sí, ahir. sí, estan tots allà i bueno, ara Sí, està per sobre el Sant Paulí ja és de gran mèrit perquè el Sant Paulí fa res va fer una final de torneig de rànquing totalment. i el Jan venir ara després de no jugar, no sé quants anys, jo vaig jugar amb ell l'altre dia, no sé, em van dir que 25 anys potser feia que no jugava o no Sí, sí. regularment, sí que anava fent Jo així, crec que el salt està una mica aquí, no? Fins a les Corts. Les Corts sí, orals tenen ja nivell, però ja es despengen un palet. Jo crec que fins l'Hortera estaran tots allà lluitant-ho, tant per nivell com per punts. sí, Podran sí, sí, optar sí, sí. a aquest ascens. Sí, i per sota això, a la fase final veiem l'Atlètic de Bilbao, l'antic Ceretano, que I, increïble, se- increïble. sí, sí, Que pot segueixi seguir sumant punts, que jugant. segueixi jugant. Història viva del futbol botons. I el Palleser i el Granada també són això, més gent, diguem, més grans veterans. Però el Ceferino és un bastant més jove, que també Sí, li va falta millorant, eh? ritme, jo crec, Sí, sobretot, perquè el nivell, jo he jugat partits que m'ha sorprès molt. sí, sí, Però bueno, és això, falta ritme perquè el nivell l'ha agafat i el té com per estar molt més a dalt a la taula. sí, sí, i tant. Vale, Doncs doncs bueno, passem cap a primera, passem a la lliga la que Premier. aspiren a arribar, a la lliga que aspiren a arribar aquesta gent, que és aquesta. Ui, ja, això és nou per mi, no sabia que estaves primer. Bueno, això sembla, però és enganyós, enganyós. A veure, aquí quedem tots aquí. Sí, aquí quedem tots. Doncs aquí Vale, tenim doncs, la Premier. Bueno, és indubtablement, costa molt liderar-la, costa molt guanyar-la, costa molt estar entre els tres primers, entre els cinc, entre els quasi 8, quasi 10. Hi ha hòsties a tot arreu, a totes les zones. sí, sí. I, bueno, si comencem per dalt, ara mateix els més ben posicionats per possiblement guanyar-la, sobretot és l'Estrella Verde, jo crec que està en millor posició, ja que està empatat amb mi, però amb Sí. 2 partits menys, no? Els ha de guanyar, però Llavors, s'han de guanyar aquests sí, partits. s'han de guanyar, és el que diem, s'han de guanyar sempre, però té una petita avantatge actualment, tot Sí, i que encara queda i ja s'anirà veient, perquè és molt dura i en un moment canvien les coses. Veiem que els 2 primers, que són el Carles i jo, per exemple, ja he perdut 5 partits, 2 empats, ella n'ha perdut 3, 2 empats, vull dir que costa molt dominar-la, com veiem en altres lligues com potser Horta, Osona, Baix Llobregat, que veiem gent que despunta i
té imbatibilitats, aquí és quasi impossible. Sí, aquí costa bastant. Des de que van marxar, jo crec que grans dominadors de lligues com el Tocornal, Villaverde i aquesta gent, ara està bastant més obert, tot i que, bueno, en els últims temps hi ha hagut 2 títols pel Batman, un per tu i ara també estàs allà competint-la. Sí, jo crec Bueno, que està... és això, no? Ja el Carles Camacho que mai l'ha guanyat, a més podria ser la seva última temporada i està apretant molt fort i és potser el principal candidat, tot i que hi ha 2 grans jugadors i que ja saben què és guanyar la Lliga, com el Jordi Roca i jo, que estem apretant per posar-li les coses al màxim difícils. I llavors ja n'hi ha Sí, sí. d'altres que no estan lluny, i aquí ja tenim un tap, que es fan tap tots, que estan Sí, tots sí. aquí apretant també, perquè, bueno, al A 2 final... punts cada un. Sí, sí. I res, el que dèiem abans, no? El Vitamènia, que l'hem mencionat a Palau Tordera, el trio, el trio aquest, Sí. que sempre aquests sí que gran participació a tornejos, gran nivell de jugadors, són el trio més actiu junt amb el Carles del Catalunya en tornejos i que sempre els veiem més amunt, Sí, sí. representant el Catalunya a la CFB por Sí, lo sí, alto sí. sempre. I que la Rai va començar la temporada, crec, siguent a les primeres jornades, estava sent líder i això, i... O Bueno, sigui que... i va pujar de segona, no... Ah, sí? Vull dir, Et va que guanyar segon. Sí, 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 sí. sí. I sí, va estar líder i això canvien les coses, però bueno, no està lluny, no està lluny. No Vull està dir, gens lluny. I després del trio de que bueno, de que això que has dit de la Raid són 2 copsis, trobem Llobe, CSI, així més juntets, Osasuna també, els germans CSI i Osasuna. sí, i a partir d'aquí ja es donen hòsties per el descens. Veiem Sí, gent que no hauria d'estar aquí, però és que no es pot estar en altre lloc. Aquí a no? algú li toca estar, no? Sí, sí, sí. Quantes promocions... hi ha un descens directe? 2. Jo diria que és un i dos en Vale, perill, diria. vale. Crec, no, Doncs sí, en sí. aquesta zona perillosa trobem el Mercenaris, per exemple, Sporting, que són, bueno, el que has dit, que no haurien d'estar-hi, però mires amunt i dius qui ha d'estar aquí. Doncs, bueno, al final algú ha de caure-hi. I bé, però queda molta lliga, això. El que dèiem abans, de que la dificultat de guanyar aquesta lliga i de mantenir-te primera i tot, crec que el que se li suma a lligues com pot ser això que hem dit del VAP i tal, és que per mi, primer, hi ha més gent que pot guanyar-la, hi ha més nivell alt en aquesta lliga, una mica més. Ara què passa? A Palau tenim obertura i cloenda, i ara ja ens hem polit l'obertura i ens l'hem acabat. I ara comencem la cloenda. Aquí és una lliga de tot l'any, des d'octubre a maig, a juny, que, bueno, aquest cop és abril, crec, però bueno, que és de tot l'any molt regular, que tens dies de tot i que la dificultat és aquesta, de poder tots els dies doncs, rendir a gran nivell. I aquestes últimes posicions que intentaran marxar d'aquí són això, Sporting Immortales, que ara hi ha aquests llocs de descens, i a l'últim lloc tenim el Gran Veterà, també, que abans hem comentat el Ceretano, però bueno, de la seva quinta també és el Repuco, que el que és el Repuco, bueno, crec que vam comentar el torneig passat, a l'episodi passat amb els tornejos, de que sempre treu resultats bons amb tothom i que no passen els anys per ell, sembla. Sí, sí, O totalment. sigui, Doncs seguim, sí, sí, sí. sí, aquí està. Seguim perquè ens queden algunes lligues encara. Anem a Osona. Osona, vam copiar la Aquí... gran pensada del VAP i creiem que era l'ideal ara fer... Veureu coses rares perquè, bueno, estem muntant un mundialet d'Osona i hem ficat com Ah, les sí. banderes i aquí a l'ordinador no es veuen, però a les aplicacions veureu moltes banderetes, si cotillegeu, que és perquè cadascú representa una selecció i bueno, quan toqui també ja ho podeu seguir també per xarxes i bueno, estem aquí motivats com nens, no? Però bueno, la primera divisió... vam tenir una primera volta on hi havia 2 divisions, perquè veníem Sí. de l'any passat de 2 divisions, i vam fer un panyo raro, com qui vol, per passar de 2 a 3 divisions. I en aquesta primera volta, els 7 primers es quedaven a primera, el 8, 9, 10 del grup A se n'anaven a segona, juntament amb els 3 primers del grup B i la resta tercera.
Llavors podem baixar directament i anem a la segona volta on Guillem, tenim segona volta. els resultats. No vam arrastrar punts perquè es volia donar emoció i tothom donava una mica emoció i va ser una mica heavy perquè, clar, amb 5 partits o 6 es van disputar els títols, els descensos i això va anar tot per... Ja, això... Vull dir, podies passar amb 2 partits de jugar-te el títol a baixar i així va ser, eh? Comencem pel grup C, tercera. Sí. Tenim... Bueno, aquí dic que no surt bé perquè estava ficat com en grups, però a nivell lliga, el Llop Botonaire, que és en Guim, que començava aquest any, va ser el que va ascendir directe perquè en l'enfrontament directe va guanyar per 3-2 en el 15 botons, el Lluc d'Antinyà. Els dos són dos xavals què dir, estan començant, ja juguen genial com per liderar una divisió encara que sigui la tercera i a un ja el veurem a segona com qui no vol la cosa amb 4 partits que ha jugat. Vull dir, és increïble. El Lluc d'Antinyà també va fer la primera aparició i llavors ja tenim el Petrus, que és la segona temporada, el Pere Garriga, però és veterà. Però, bueno, s'hi ha posat ara i també té un gran joc. De fet, ja que estic parlant d'ell, va acabar pujant perquè teníem el segon i el tercer es feien primer un play-off entre ells, que era el 15 botons amb el Petrus, va guanyar el Petrus, l'eliminatòria, a doble partit també, i després jugaven contra el cinquè, que en aquest cas va ser el Bandera Negra. I el Petrus va guanyar la seva eliminatòria contra el 15 botons a doble partit i va guanyar la seva eliminatòria contra el Bandera Negra a doble partit. Primer partit 0-0, segon partit 0-0, gol d'or etern, defenses Getafe i se'l van dur el Petrus, increïble. A més, el Bandera Negra venia de ser líder del grup B a dalt a la primera volta, va fer un full, no va ni perdre ni empatar, vull dir que sorprenent. I després tenim altres com Vilatoló, la Paca, Passarell, que segueixen disputant-s'ho. Vull dir, va anar per cosa de 2 partits, no és que estessin lluny. Aquí al final estava molt emocionant. Segona, Más de lo mismo, superapretat. Botafogo va ser qui va descendir directe i llavors el Bandera Negra també pel play-off. I a dalt ja tenim un altre jove, l'Aran Parràs, que es va salvar increïblement quan potser era un dels més recents que estava començant i pensàvem que a tothom li costaria més mantenir la divisió i no, es va salvar. I a dalt hi ha gent que ha tingut una mica més de presència en tornejos o històricament o estan en totalment explosiu creixement com el Dream Tonenc, l'Aran Garriga. Un altre jove, els 2 guanyadors de divisions de segona i tercera d'11 anys, vull dir... No, el que estem fent allà a Osona és... Jo aquí veig molts noms que alguns no sé quins són, altres sí, molts altres sí, però això és el bo, perquè hi ha molta gent que no conec i que és molta gent jove i que pugen així, que estan jugant motivats i a gran nivell i siguent molt joves. O sigui, hi ha la gran fórmula, l'esteu fent vosaltres, que és tenir gent jove, que jugui bé, que tingui gran nivell i això, que jugui obertura cluent de molts partits i, bueno, molt bé. Sí. Llavors, a segona també va pujar directe a l'Aran, que va ser el campió, que ara el tindrem a la clausura a primera, i el Josep Serrat, el Norab, va fer el play-off contra el guanyador de Dream Team, contra el perdedor de Dream Team Tona Sant Basac, que eren els altres 2 que entraven al play-off, el 5è i el 6è de primera. Va guanyar el Dream Team Tona, per tant el Sant Basac aquesta setmana es va enfrontant al Norab i va aconseguir mantenir la categoria al Samba, que un clàssic de primera i un clàssic jugador d'Osona tots aquests anys. I el Norab també, però bueno, al final només hi havia lloc per un, així que de moment al Norab li tocarà seguir a segona apretant si vol tornar. I teníem el Lluc Gener, el Fuerza Amarilla, que aquí qui va se'n va. Era el format d'aquesta lliga. En Lluc Gener va quedar tercer o quart a l'última, l'any passat. Sí, a mi em va sorprendre, I sí, no va aconseguir prou punts, va guanyar el Dream Team Tona només i se'n va cap a segona, però jo crec que, com no, és un dels favorits per tornar i li desitgem que tingui una bona clausura i pugui tornar a primera si tot va bé. I llavors ja a la zona alta, Tiki Taka Team, Pau Serra, que ha fet grans aparicions a tornejos últimament,
el mencionàvem l'altre cop com en clara progressió, que va fer la final que ja comentàvem amb el Boca, de Palau, i potser era un que estava assenyalat una mica de dir ui, vigila que te'n vas cap a segona, i el tio va anar sumant punts, va guanyar els rivals directes, va fer el que havia de fer i no va fer ni play-off. No va ni patir. Feina patir feta, sí, però... quart classificat i es queda primera. Sí. I a la zona alta, podi. Els tres de sempre que estan allà lluitant-ho, en Ramon, el Josep Grau i jo, i en Ramon fins l'últim moment, de fet l'última jornada li tocava contra mi, vull dir que si em guanyava ens posàvem tots en 13 punts. Sí. I només el primer i el segon no entrava a play-off pel títol. En aquest cas, al final, com que en Ramon va perdre, jo em vaig apartar 3 punts. A primera posició i a segona posició va quedar el Josep Grau, que va quedar 3 punts meus, per tant tenia dret com aquest play-off, que era com una final on condicionada per la diferència de punts. Llavors, com que jo li portava 3 punts i l'havia guanyat de 2, en aquest cas el Citroën m'havia de guanyar mínim de 2 per empatar. Sí. I no va poder ser, vaig guanyar per sort el play-off. No vas deixar-lo guanyar. Que també hi ha una final que era inèdita perquè vam jugar a la Copa, que ja ho comentarem, que també, junt amb el Foment Hortenc, al nostre Instagram de Futbol Botons, del Club Futbol Botons, on podeu trobar també un petit resum dels gols de la final de la Copa, que molt xulos. I al play-off igual ens enfrontàvem jo i ell, que jo crec que junt amb en Ramon ara mateix són els 3 que podem veure més a dalt, tot i que en cosa 4 dies pugen molt forts. Aprofiteu-ho perquè... Jo ho dic sempre, a vegades em diuen abusón, no sé què, para ja guanyar, altra Champions pel Real Madrid, però no, ni sóc del Madrid ni crec que sigui així, s'ha d'aprofitar al màxim perquè quan menys t'ho esperes ja no pots, llavors ho dones tot i ja no pots guanyar. Sí. Bueno, molt bé. I res, tercera lliga seguida a Osona, des de que hem tornat a reprendre l'activitat, se n'han fet 3 i per sort de moment les 3 han anat cap a casa. Cap a casa, molt bé, sí. I com a l'Hortera, amb Horta, doncs aquí tenim la qualitat a Osona. Crec que ens queda una, no? Ens queda una, sí. Jo, si no et sap greu, m'haig d'anar a canviar per un sopar. Et deixo, si vols comentar aquesta, no tanco ni res. Vale, perfecte. I acabes de comentar i vinc a despedir amb tu res. Perquè això ja és... a preparar 4 coses, si vols. Fes, sí. Està, no, la lliga aquesta queda? I està actualitzada, fantàstic, sí. Vale, us deixo amb aquest crac. Ara torno. Apa, anem a despedir el senyor que es va canviar. Doncs bé, comentem una mica la lliga del club de Barcelona i aquesta és una lliga bastant dominada, sempre li fem la broma en el Carles Garcia a l'Espartacus de que, a veure, deixaré aquí enquadrat, aquí, els 18, de que és com el Bayern de Múnich o el PSG, aquest perfil de jugador i d'equip que, bueno, domina bastant a la seva lliga, però, perquè estic veient ara mateix el Poble Sec, li està seguint bastant bé el ritme. Només ha perdut un partit el Poble Sec. No sé si és amb ell, ja hauríem de mirar els resultats, però bé, només ha perdut un partit i l'Espartacus n'ha empatat un. O sigui, estan així ahir. El mateix que hem dit amb altres lligues i competicions i això, veig bastants noms, que alguns no sé quins són, alguns sí, i la Garri que li passa el mateix, i bueno, hi ha molta gent de que li passa també amb el VAP o amb Osona, o amb qualsevol lliga que no segueixi molt, que no... Hi ha jugadors que no juguen molts tornejos, llavors no es deixen veure gaire. Però això és bo, perquè vol dir que tens més jugadors per conèixer, més jugadors que estan aprenent o que estan jugant al seu club i que no coneixes i dius, mira, aquest també juga. És més gent jugant a autors, per tant és molt bon senyal. I el que tenim aquí, per exemple, és això. Tot era per comentar que l'Eivissa, que va tercer, que no sé qui és, però està fent una bastant bona lliga, igual que el Mamut
I l'Espurs sí que l'hem vist, es deixa veure en bastants tornejos i aquest dissabte anirà al torneig a Baix Llobregat i la veritat és que està fent... Juga bastant bé, va jugar, es va apuntar al Batman, recordo, les primeres temporades que ell va jugar, però al final crec que per conveniència li anava millor jugar en aquesta associació i es va canviar aquí. I, I bueno, estic aquí per fer ep, l'espedida final, si és més o menys rapideta. és mentida, no s'ha canviat aquest senyor. No, Està he igual. dit ja despedeixo ara quan pugui i ja faig un express. Bé, no, estàvem per la cinquena posició que hi ha a l'Espurs i, bueno, això, comentar que hi ha gent, molta gent, jo almenys, que no acabo d'ubicar-los, però que és lo bo que diem, que és més gent per conèixer i que està jugant. Sí, sí. L'Espurs, gran nivell de l'Espurs, tu no sé si has jugat amb ell bastant, és el Josep Sí, Barriga. de fet, mira, el torneig que hi ha el dissabte, el Baix Llobregat, em va tocar contra ell en el sistema suís l'any passat i no sé si no em va guanyar, crec, però m'anava guanyant i em va sorprendre molt el seu nivell. Sí, I sí, sí, sí. vull dir Sí, que sí. mola veure aquestes lligues perquè això, hi ha gent que no coneixem tant i llavors et sorprenen a vegades. Sí, bueno, com el Poble Sec, que no sé si has vist la segona posició, que ho he comentat una mica, que Bueno, està sí, seguint l'Espartacus al sí, peu. però és que bueno, t'adones, no? A vegades subestimes fins al que dèiem, fins que només cal mirar les classificacions i els resultats i parlen per si sols. I llavors a sota tenim el Real Sociedad Immortales, pare-fill, que de moment el duel l'està guanyant el pare. Sí, Té, tot i que li falten partits. Immortales, Sí. 3 gols en contra, eh? Uah, Tu has vist això? hosti, això no ho he vist. Hòstia, sí, sí, sí. Increïble. Sí, Bueno, és un jugador molt tàctic, el Norbert, i està millorant cada cop més, està molt sí, bé. i Sí. sobretot a mi em mola perquè potser és més conscient de les seves qualitats, de les seves coses que no sap fer tan bé, i adapta bastant les seves tàctiques i té Sí, tàctiques diferents i prova coses que des d'aquí jo animo això sempre perquè és xulo, no? Que no tothom, que el talent hi ha de ser i s'ha d'intentar fer sí, sí, també sí. els passes, els xuts, però bueno, mola que la gent s'intenti adaptar i provar coses i com el Rapuco, el mític Rapuco que fa Sí, les tàctiques amb els jugadors, bueno, està bé, al final és un punt que et pot fer guanyar partits també. I en aquest cas, pues, una defensa sòlida i jugar molt pel centre del camp també, sí. li està anant bé, sembla. I aprofitar i concentrar amb el que tens i ser conscient del que pots fer i el que no. Bueno, Sí, i ja anirem avaluant perquè també hi ha una mica de desvirtuació. Alguns han jugat ja fins a 15, hi ha algun per sí, baix que ha jugat menys, no sabem si per alguna indisposició temporal o alguna cosa, però sí, bueno, ja es anirà veient quan es posin al dia també on van a parar, perquè Real Societat, per exemple, només té un partit perdut, clar. segur que va esgarrapant posicions a poc i veurem. Corbera, que jo crec que és algun nou jugador, perquè no em Jo crec que sona sí, de res. Hi ha no em altres sona. que em costa més d'ubicar, però sí que el nom, per dir-ho així, botonaire, els tinc presents, però Sí, el Corbera, per exemple, no. Vull dir que ja. ja el coneixerem un dia aquests. I també, per acabar, també veig aquí just mitja taula quasi el Granada, que també juga més d'una lliga i Correcte. que bé, Està a també està tope, està a bastant tope. amb bastanta motivació Segona aquest jugador. joventut. Sí, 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 sí. Vale, doncs bueno, jo tinc Doncs una bé, miqueta de pressa avui. de pressa, crec que ja Crec hem que acabat les hem lligues. complert amb les lligues Sí, i si se'ns escapa alguna cosa ja tornarem a estar aquí aviat i ho direm, vull dir, no passa per res. no passa res, home, ja tindreu un nou episodi d'aquí poc. No patiu, que ja tornem a ser aquí. Genial, doncs merci per escoltar-nos, comenteu, expliqueu-nos, obriu-nos, truqueu-nos, quan estiguem al torneig ens comenteu com ha anat i a poc, ara era com l'altre dia, una mica posar en comú, en aquest cas de les lligues, i presa de contacte amb tot això, perquè encara Sí, seguim sent uns novatos de tot. oh, i tant, bastant, bastant, però ho intentem fer bé i amb il·lusió. Clar que sí. Doncs res, ens despedim aquí. Apa, ens despedim aquí. Que vagi bé a tothom i esperem el vostre feedback també una mica, a veure què us sembla. Oh, i tant. Salut i botons. Adéu.